Aquest soroll ja ens diu que fa molt vent. I per si hi ha dubtes, l'anemòmetre marca gairebé 20 nusos de velocitat. Estem avisats. La International Vila de Palamós Optimist Trophy serà moguda. Abans de donar el tret de sortida, cal fer la posada a punt. No hi pot faltar l'equip de salvament, el vaixell comitè i fotògrafs per immortalitzar els millors moments. Només ens queda el més important, els regatistes, que en aquesta classe naveguen a partir de 8 anys i fins als 15. Alguns pares es mullen pels seus fills per molt que l'aigua estigui a 13 graus de temperatura. A l'hivern, sobretot, has de portar un traje de neoprè, sobretot, i un seco, però val força diners. En canvi, d'altres opten per donar indicacions des de la frontera. Ara sí, orsa baixada i a l'aigua. I mentre els regatistes vinguts d'arreu del món es deixen la pell al mar, els seus germans petits es distreuen a la platja i els pares fan petar la xerrada. Si pots acostar-te en algun lloc per veure's, mires el que pots i si no, doncs te'n vas a passejar. M'agrada no sortir massa en el mar per no posar pressió pare-fill pel fet que jo sàpiga navegar. I és que ara els hi toca als més joves gaudir de la regata. Everything you want.